proporcionarem des de l'escola. Aquí el tenim. Per tant, petits i grans, a partir d'aquí fareu el vostre cargol. Comencem ja. Tenim el patró. Agafarem una pasta de full que podreu comprar a tots els supermercats, amb aquestes plantilles rectangulars. Què farem? És important, treballeu la pasta en fred. Col·locarem el patró al damunt i amb una puntilla ho resseguirem. La mullarem amb una mica amb aigua, perquè no se'ns enganxi. Bé, ja el tenim tallat. Ara què farem? El pintarem amb ou batut sencer perquè ens agafi una mica de color. Un cop pintat el posarem a coure amb un forn d'aire a 180 graus aproximadament, més o menys, depèn de cada forn que tingueu a casa, i temps de cocció de 15, 20, 25 minuts, depèn de cada forn de casa. D'acord? Vinga. Bé, ja el tenim cuit. I ara procedirem a posar-hi la crema pastissera i a farcir-ho amb fruita. El tipus de fruita que vulgueu. Ara us ensenyaré el tipus de fruita que podeu escollir. Bé, com podeu veure, amb aquesta varietat, aquestes fruites aquí, maduixa, gers, préssec i pinya, podem fer la closca. El cos el farem amb el kiwi, per al saber, i l'acabament el podem fer amb nabius i amb mores, d'acord? Començarem ara posant la crema pastissera. Continuar. La crema pastissera. Com l'heu de preparar? Podeu preparar 1 litre de llet infusionada amb pell de llimona i canyella i vaines de vainilla. Seguidament hi afegireu 200 grams de sucre gra, 160 grams de rovell i 90 grams de maicena. La maicena ho barrejarem amb fred, sempre amb la llet, mai amb calent, perquè si no us quedarà quallada. Per tant, llet, rovell, sucre i maicena. Traurem les espècies de la llet infusionada, ho barrejarem tot junt i ho courem a 85 graus i ho deixarem refredar damunt d'un taulell o una safata. Important, anar-ho remenant, si no la crema es farà grumolls. Correcte? Una vegada la tingueu ja freda, procedirem a farcir la tartaleta. Sobretot, nens, prepareu-vos per fer un cornet, un cucurutxo. Vinga, els petits a la casa, m'heu de preparar el cucurutxo per poder col·locar la crema dintre de la tartaleta, en aquest cas la forma del caragol. Ja ho teniu aquí preparat. Ara aquí ho farcirem amb la crema i anirem farcint tot l'hojaldre. Veieu, ara anem seguint amb el cornet que han preparat els petits a la casa i els no tan petits, perquè no ens caigui la fruita. Si no ens caurà, anem fent una espiral per farcir-ho tota la base. Una vegada ja ho tenim, procedirem a col·locar la fruita tallada amb les diferents opcions que us ensenyarem. Bé, ja ho tenim preparat ja. Aquest primer cargol d'aquí, veieu, hem posat la crema pastissera i hem posat la part de sota, el kiwi, i les cireres sense os. Posem el filet de crema, la podem tapar o no, amb un jar i amb un nabiu. I amb la fulleta de menta que no us pugui fer falta. El següent el podeu acabar també amb kiwi, amb jars naturals i una mora. L'altre el podeu acabar amb el kiwi, la maduixa tallada de làmina, que ens faci la imitació de la closca, els nabius i els jars. Aquí en tenim un altre, que l'hem acabat amb préssec de Lleida, el kiwi, el jar, el nabiu i el jar també. I aquest d'aquí el tenim amb el kiwi, la pinya, ens porta la cirera al mig, jars i els jars pels ulls. I aquesta d'aquí és la tarta de poma amb la poma dintre i cuita al forn. Vindria a ser com un pastís de poma, la tarta de poma tradicional, però en aquest cas amb la forma de la plantilla del cargol. Hem posat la crema pastissera al mig, la poma i l'hem cuit. I una vegada cuita i hem afegit els jars, el jar del mig, la fulleta de menta, la maduixa i els nabius. Tot això és la proposta que us fem des de l'Escola d'Hoteleria de Lleida. Per què? Perquè pugueu gaudir petits i grans durant l'aplec de forma no presencial que podeu fer a casa. Els petits ajudeu i els grans reviseu. Aquells que han fet la pretecnologia, us en recordeu? Sí? Doncs retalleu, talleu, colleu i farciu. Que tingueu tots
Molt bon aplec des de l'Escola d'Hoteleria de Lleida. Fins a la pròxima.